Can Tàpies s'ha transformat aquest cap de setmana per acollir una nova edició del Pessebre Vivent de la Torreta. Centenars de visitants han gaudit de la història del naixement de Jesús a través d'aquestes 6 escenes. Una història tradicional on els amics del Pessebre Vivent de la Torreta incorporen pinzellades d'humor i tocs musicals per crear un espectacle únic. Doncs aquest any hi ha les mateixes escenes que fa l'any passat. Són 6 escenes, l'entrada, l'anunciació, l'escena del caldo, el poble, els pastors i el pessebre. Des de fa 23 anys, els amics del Pessebre Vivent de la Torreta organitzen aquest esdeveniment que enguany ha comptat amb la col·laboració de més de 200 persones. Molts veïns i veïnes d'aquest barri de la Roca que repeteixen cada any. El pessebre no és només una forma de mantenir la tradició, sinó també de fer barri. Cada any hi ha com un nucli de persones que són els que estan més, diguem, participant des de fa més temps, i ara doncs, hi ha gent nova que es va apuntant, gent que ha arribat al barri, gent de Granollers, gent de Cardedeu també, vull dir que anem creixent, anem creixent. Ara l'entitat ja treballa en l'organització del pessebre de l'any que ve, amb els ulls posats en l'edició de 2020, la del 25è aniversari.